I el poder no es troba... Aquesta Constitució nostra no diu que el poder es troba a la sobirania del poble... No, però deixa'm que acabi perquè acabarem aquí, perquè hi ha una cosa que es diu separació de poderes. Hi ha una cosa que es diu separació de poders. I el Tribunal Constitucional té un paper molt important en això. O sigui, no únicament els polítics, no únicament els referèndums, sinó a Espanya, a qualsevol democràcia moderna, europea i mundial, hi ha una separació de poders. De tal manera que els tribunals han de dir... Senyor Gallego, no, clar, és que està dient coses que els nostres telespectadors coneixen. Serà la primera vegada, senyor Gallego, des de la restauració democràtica de 1977 que l'alt tribunal es pronuncia sobre una llei fonamental ratificada pels electors. És que nosaltres... La primera vegada. Carles, deixa'm que et digui una cosa. Una de les coses que nosaltres vam demanar durant tot aquell debat del 2006 va ser una cosa que aquí a Catalunya no es volia portar a terme, i era el recurso previo d'inconstitucionalitat. Nosaltres demanàvem que abans de que es sometés a votació en el referèndum, el poble ja pogués votar un text que sigui constitucional. La dignitat de Catalunya també mereixia... Però si el seu president li diu... No, és que li tinc que contestar. Si el seu president, que és el senyor Rodríguez Zapatero, li diu... El estatut que voti Cataluña será el estatut que aprobarem. Bueno, pues es que de estos lodos viene esto. Claro, es que esta es la cuestión. Es que el señor Zapatero vino aquí, prometió, etcétera, etcétera, luego cambió, luego Alfonso Guerra creo que le pasó el cepillo, luego que sí, que no. És a dir, si nosaltres pensem que tot aquest liu s'ha muntat, primer, pel Pacte del Tinell, per excloure el Partit Popular. Un liu, vostè diu un liu. Sí, que és un liu. És que tot això serà un liu i ja veurem que serà un liu més gran. Vale. Però és que, bueno, és que... És que si no, no podem avançar. Ja sé que està en minoria en la taula, no? Ja sé que està en minoria, hi ha vegades, Carlos, que per argumentar una cosa necessita més de 2 minuts. Però fixi's vostè en quin poc temps el senyor Federico Los Santos, en la seva nova emissora... Que no és del Partit Popular. Que no és del Partit Popular. No em miri així amb aquesta cara, senyor Espot. No es pensi que quan diuen Partit Popular el miro vostè, no. O sigui, anem a escoltar al senyor Federico Jiménez Los Santos envers... Espera, i una cosa, volia dir una cosa. O sigui, un pot no està d'acord amb certes coses en aquest país. Això del pensament únic orwelliano, escolta, és que sembla que de vegades quan alguna persona, abans tu, Lluís, has dit no, porque la posición del mundo sí que me parece más o menos franquista. No has dicho. Pel to. Dice, no, pel to. Dius, bueno, quan un mitjà de comunicació diu que tot això no està d'acord... I que era lliure. Tu has dit que era franquista. O sigui, quan... El to era franquista i era lliure, sí. No, però és que, Saez, amb un mitjà de comunicació tot és to, eh? Quan un està... Tot és to. Si el to és franquista, és franquista. O sigui, deixem-nos... Ho dic per no suavitzar-ho, no tirem aigua al vi, eh? Ho dic perquè ho podeu considerar que és franquista i no tirar aigua al vi, manifestar-ho, i ja està, cap problema. Està molt bé, però imagineu que des del Partit Popular en aquest cas diguem, bueno, i tota gent que ha fet tot això son una panda de stalinistas. Entonces tú dirías, hombre, te escandalizarías, ¿verdad? Te escandalizarías. Entonces, quiero decir, respetemos a todo el mundo. Ahora te explico. A todo el mundo. Ahora te explico, sí. O sea, si no te dan la razón, no le insultes llamando franquista, porque esa es la Cataluña de pensamiento único de la que hablaba el señor que ha llamado en primer término en este programa. Vale, y ahora voy a escoltar